I la Barca de Mallorca ha viatjat avui de matí cap a Sevilla per disputar el primer partit de l'any demà contra el Cajasol. L'equip de Pep Llorenç arranca la segona volta en tercera posició i en places també de play-off. El Vòlei Ciutadella s'enfrontarà a un rival el qual va guanyar la primera volta i que es trobarà també als quarts de final de la Copa. Els rivals de la nostra lliga que si han guanyat ha estat molt just i la majoria han perdut allà. Per tant, jo crec que és un partit complicat i serien punts d'aquells diferencials els de Sevilla.